Estic mort. La meua vida va acabar fa ja molts anys. Però per alguna estranya raó, encara espere l'ajuda d'algú del món dels vius. Per això vull contar-vos la meua història. Una història que va ocórrer fa molts anys, quan una sagnant guerra va esclatar per aquest indret. Aleshores, jo era per ací. Era un mes, com tants que estaven per estes muntanyes, on molts eren afosellats i on encara avui ningú els ha pogut trobar. És aquesta la que vull llevar. Sí? Ah, hola. Sí? Sí, ja m'han donat les claus de la casa que he llogat? Sí, a la muntanya. Sí, molt bé. Sí, et promet que duré l'article sobre el turisme rural, val? Vinga, adeu. De res, home. Val, adeu. El gasóleo agrícola está provocando en el sector al situarse ya el litro de gasóleo B en 0,70 euros, es decir, un poquito ¿Pero qué es eso?
què dimonis fas així. Però això no és normal. No ho és. Dec estar somiant. Dec estar somiant. Merdes! És que tot me té que passar a mi. Què ha tancat la persiana? Senyorita Sofia, sembla que ha trobat les restes d'un soldat assassinat a la Guerra Civil en aquestes pedres. Quan van construir la casa no es van adonar de res. Em pregunte com ho ha trobat tan fàcilment. No ho sé. No li podria donar una explicació lògica. Bé, tranquil·la, cuides i el meu company li prendrà declaració. Hola, bona tarda. Vostè tranquil·lices, vostè estaria disposta a prestar declaració com a testi de lo que ha passat. Contem pas a pas el que ha vist quan ha plegat aquesta casa. Vaig vindre ahir perquè vaig pagar la casa. Com vos he dit abans, la meua vida va acabar fa molts anys, però encara estic entre vosaltres, com un fantasma. Un fantasma que podeu veure, en el que podeu parlar, però que mai reconeixereu. Jo no vaig prendre part en aquella guerra. Jo era qui soterrava a tots aquells que veien la mort, confiant en que trobaren la pau. Però no va ser així. Encara esperen eixe descans etern. I només jo sé on són tots. Per això seguisc en aquest món. Esta és la meua història. Una història que no acabarà fins que tots qui aleshores van ser morts siguen trobats. Fins que vosaltres els trobeu debaix les pedres, debaix les cases. Perquè jo sóc com l'ombra d'ells, l'ombra de la memòria, l'ombra del passat. I ells ho saben. Bon dia. Bon dia. Mire, ens agradaria llogar una caseta a la muntanya, en un poble que no estiguera massa lluny. Per suposat, tinc moltes cases que es podrien interessar. Estan en un lloc magnífic. Els recomanaria esta també. Estic segur que els sorprendran. Esta. Esta ja no.